Comencem la sessió ordinària del plenari del mes de juny amb el següent ordre del dia. Primer punt. És l'aprovació de l'acte anterior, la del 28 d'abril de 2016. Algun regidor o regidora té alguna esmena, alguna cosa a esmenar? Doncs passem a la votació. Vots a favor d'aprovar l'acte del 28 d'abril d'enguany? Queda aprovat, per tant. El segon punt de l'ordre del dia... És donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 82 a la 161. Queda assabentada la corporació. El punt número 3... És l'aprovació del conveni de la finca Campell. Amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, la comissió informativa del DNU de maig acorda dictaminar-la favorablement. Si en aquest cas és el conveni que passem per plenari per a subscriure-ho amb el Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat per a poder fer ús de la finca al Campell durant 50 anys amb períodes de 15 anys prorrogables, com ja sabem per la informació que els hem passat per a activitats relacionades amb la prevenció i rehabilitació de persones amb problemes derivats del consum de drogues i, per tant, aquest pas és previ abans de poder signar-lo. Si algun portaveu vol raonar el vot... Sí. Andrés? Bé, com dia, que el Grup Popular celebra que, efectivament, definitivament li donem un ús a la finca del Campell i, com dia abans, cal recordar que fa dues legislatures es va iniciar aquest projecte tinguent l'Ajuntament la possibilitat de comptar amb una infraestructura dins del municipi de Pedreguer dedicar a una finalitat social com és la que en aquest conveni destinarà aquesta finca. I també ressaltar que després de tots els entrebancs i problemes que hi ha hagut, donat que inicialment va ser una cessió provisional, fins que resolgués el procediment, una volta resolt el procediment, la finca ha passat a ser propietat de l'Estat i en el consens de tots, suposo, de tots, de tota la corporació, finalment decidirem que aquesta finca, que la seva finalitat siga útil, donat que la seva diguem, financiació no complia requisits de legalitat, sobretot en els fons en els quals es va construir. I, per tant, revertirem aquesta infraestructura en algo social i que repercutisca en la societat. Per tant, agraïm que finalment l'esforç que havia fet l'equip de govern per a portar endavant aquest projecte i com no recolzarem aquest conveni. Moltes gràcies. Blai, si vol utilitzar el segon torn, passem a votació d'alt. Vots a favor d'aprovar el conveni de finca Campell? S'aprova per unanimitat, per tant. El punt número 4. És la proposta de modificació del contracte del pavelló poliesportiu. La Comissió d'Urbanisme de 23 de juny, amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, acorda dictaminar favorablement les modificacions proposades. Sí, com es va informar en les comissions, la proposta de l'ampliació del contracte del pavelló esportiu ve justificada per la suspensió temporal parcial el 20 de juliol per l'execució de l'alçament topogràfic sol·licitat per la direcció facultativa i la necessitat de realitzar pous de cimentació pel suport de l'estructura de l'edifici. Vist l'informe del secretari, segons el qual la quantia en què es pretén modificar el contracte, 27.933,16 € més IVA, suposa el 2,58% del contracte primitiu, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Aprovar les següents modificacions del contracte del pavelló poliesportiu municipal, signat el 20 de maig amb el grup Generala, que és l'increment del preu del contracte en els euros que hem dit abans, pels treballs d'alçament topogràfic i execució dels pous de cimentació, i l'ampliació en 3 mesos en el termini d'execució. Si algú en portaveu, David? Sí, bé, la proposta té el vistiplau de l'Oficina Tècnica d'Urbanisme, però en qualsevol cas és el grup municipal de la CUP
ens vam marcar com a objectiu d'este punt revisar els informes abans d'emitir el vot en un sentit o un altre. En aquest sentit, l'informe d'urbanisme ens va arribar ahir, l'informe d'urbanisme ens remitia a l'informe de direcció facultativa, que també hem demanat, però sembla que no hagin tingut temps de fer-nos-lo arribar i, per tant, ens abstindrem en aquest punt. Vale. Sí, abans de donar pas a la resta de portaveus, este matí sí que l'arquitecte m'ha comentat que s'havia posat en contacte el portaveu de la CUP i m'ha consultat si passava per correu els informes o que si posava en contacte amb tu per a vindre a consultar-los. Doncs jo donava per suposat que s'havíeu posat en contacte després, però bé. Sí, sí. Sí, sí, però això ha sigut a última hora i al demanar-li l'informe que ens enviara per correu sembla que no haurà tingut temps a fer-lo arribar. Guillermo? Andrés? Sí. Bé, està clar que l'informe justifica la necessitat d'aquesta modificació i simplement per part del nostre grup recolzarem aquesta proposta, donat que efectivament l'informe així no ho avala. Simplement mencionar que efectivament en aquests projectes, com tants que fa l'Ajuntament, sempre hi ha algunes coses que s'escapa als polítics o a l'equip de govern, perquè són aspectes tècnics, projectes, informes, etcètera, etcètera, i el que no farà el PP serà retreure-li a l'equip de govern que endarrerir aquest projecte ha sigut una falta de cura i de cuidado a l'hora de fer el projecte este, tal com fa el PP, com fet el compromís en els projectes que ha fet el Partit Popular quan estava al govern. Per tant, com que estem parlant d'aspectes tècnics i de necessitats que en el seu moment que havien complementades i a última hora han vist que no, doncs, avalat per l'informe tècnic, no tenim ningú inconvenient en recolzar-ho. Moltes gràcies. Blai? Passem a votació, doncs. Ots a favor de la proposta de modificació del contracte pavelló. Vots en contra? Abstencions? Passem al punt número 5. És la modificació de l'ordenança de les coses esportives. La Comissió d'Hisenda de 23 de juny, amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, acordarà dictaminar favorablement la modificació. Si contenen la informació repartida, es tracta de canviar l'article 4, on se canvien les quotes tributàries de l'escola de bàsquet i la d'atletisme. L'escola de bàsquet se creen tres categories, prebenjamina 60 euros, categories en competicions comarcals es queda igual, competicions de federació 200 euros. L'escola d'atletisme, la bàsica, se queda com estava, 60 euros, participació en competicions comarcals 100, participació en competicions de federacions 120. I es crea una escola nova de gimnàstica rítmica amb un preu de 150 euros. Aquesta era la proposta. Al llarg, des de les comissions, s'ha presentat una esmena per part del grup socialista que hem estat consensuant al llarg del matí, en la qual, si la trobe, hem arribat al consens o al final, perquè ja no s'ha hagut més comentaris, d'afegir a l'article on estan les bonificacions a les taxes de les escoles esportives, que ara per ara l'únic que apareix era el del segon germà, o tindre un germà que era el 10%, trobe que era, afegir una altra bonificació, que seria en este cas, està en vermell en les diferents opinions que hem estat parlant, s'estableix una bonificació del 50% de la taxa si es tenen uns ingressos inferiors dins de la unitat familiar a la següent taula. Depenent de l'IPREM, el que faríem és aprovar-la. Primer n'hi hauríem d'aprovar l'esmena si estem d'acord en afegir-la. Si va endavant l'esmena, el que està en roig s'eliminaria en el sentit que si posem l'any i posem la quantitat, això com que canvia cada any, hauríem de, en plenari, aprovar la modificació d'ordenança cada any. Llavors, deixar-ho conforme està allà, IPREM de l'any en vigor, per 1,3, per 1,6 o per 2,1. I a la part de baix on posava que en cas de no haver presentat declaració de renda, els demandants tenien que presentar la declaració de renda, però el problema que tenim en aquests casos és que la majoria de persones que necessiten aquestes ajudes no fan declaració de renda, que és el que al llarg de la temporada el que sí que fem, el que comentàvem ja en les comissions, és que des de serveis socials, si es presenta el cas, doncs es fa això, però es pot incloure també ell.
Entonces, lo que es fa, como que en caso de no haber presentado declaración de renta en el año anterior, sería necesario un certificado de rentas expedido por la agencia tributaria o autorizar la Ayuntamiento a comprobar las dades fiscales del demandat, que es lo que hacemos en los casos también de ayudas de emergencia social, que se tiene que demandar y así se le facilita la tasca a la persona que lo demanda. Así, en primer lugar, si la podemos incluir, se habría de aprobar la inclusión de l'esmena en la propuesta de taxa. Si voleu fer algún comentario antes de pasar a la votación de l'esmena. No, votem ara la inclusión de l'esmena en la propuesta de la taxa. Sí, en el punto 5, sí, ¿no? Sí, sí, o sea, l'esmena, sí, después ya... Sí, s'aprova l'esmena. Si volen, si seguim l'ordre. Sí, però estem debatint el tema primer. D'incloure-ho. No res. Sí, a veure, no, jo únicament una precisió, perquè, clar, últimament els correus posats hi ha hagut una inclusió de l'informe de serveis socials. Clar, no sé... Com ha hagut una inclusió de l'informe de serveis socials, no? No, l'últim correu que he vist jo s'exigia també que hi hagués un informe de serveis socials. No. L'última frase, sí. Vaja tot. La pregunta és, serà previ l'informe de serveis socials per a demanar la situació de renda o tots els que porten la renda tindran que passar després per l'informe de serveis socials? Jo abogaria perquè primer que tot hi hagués un informe de serveis socials i després directament es justificaran les rendes, donat que les rendes moltes voltes no reflecteixen la situació personal d'aquells sol·licitants. Bueno, l'esperit de l'esmena és aquest, intentar beneficiar aquelles persones més desafavorides. El punt aquest de l'informe favorable de serveis socials, a veure, l'hem posat a última hora per a que diguem que serveis socials validara un poquet la informació, diguem, de la renta, d'acord? Per això enteníem que si una família presenta la renta no té ingressos, doncs que serveis socials valorara i diguera, d'acord, aquestes persones ens consta que tenen una sèrie de necessitats, que no és una persona que tingui una renta baixa i després veiem que porta un altre tren de vida, que sol ocorrir moltes voltes. Per ahir incluir que d'alguna manera els serveis socials valorar o verificar que això és així. Això és un poquet el... Jo plantejo que sigui previ l'informe de serveis socials abans de demanar-vos el tema econòmic, perquè, clar, serveis socials fa un informe coneguem la família, l'entorn i la situació econòmica que tenen prèvia i posteriorment, si fan renda, se li demana i si no, doncs no. Jo plantejo que sigui previ l'informe social perquè no sé quin nivell de sol·licituds n'hi ha en aquest moment per al tema esportiu, de l'escola esportiva. I està limitant-se a l'informe de serveis socials que són els que faciliten l'accés a aquestes ajudes, no? També, com estem parlant d'una modificació del 50%, seria, quizá, molt fàcil el fet que presenten la renta. La renta, moltes voltes, no reflecteix la situació econòmica de les famílies i si serveis socials es té que pagar la renda, doncs es donarà tot per bons. És el mantenament que tenen altres serveis socials que passa a l'estudi previ d'aquelles persones que ho demanen i després que aporten si han d'aportar la situació econòmica. Pensem que així seria més equitatiu i no basant-se únicament en números de renda, perquè tu toques números de renda i saps que molta gent no reflecteix la situació econòmica en aquests números i si ens basem estrictament en els números, en un 50% de bonificació, molta gent sí que podrà entrar en aquests paràmetres, pensem, que no en una situació es pot proposar de votar si incloem en la proposta aquesta d'esmena la paraula previ a favorable, informe previ favorable. Sí, em pareix... Jo penso que... Un poc el... La frase ja anava en aquest sentit que serveis socials... Sí, però diu que serà necessari un informe de serveis socials. Jo penso que seria
previ un informe de socials i després que a efectes de crida previ. Digue. Bueno, ja no sé si esteu un poc ja debatint el contingut de la moció, que pensava que estàvem debatint si incloïem o no. En aquest sentit ja hi havia diverses coses. Nosaltres també hem plantejat aquest dubte abans al grup municipal socialista, perquè tampoc veiem clar que si hi ha un informe de serveis socials, entenem que bé, ja independent de si la renda, doncs, bueno, si hi ha l'informe de serveis socials no n'hi ha més. Per tant, potser en l'informe de serveis socials ja seria suficient, no caldria més. També això ve un poc donat per l'urgència de la moció quan s'ha presentat, que hi ha moltes coses per fer, però pot ser tal com està redactada, implica que bueno, ja es fa una criba primer abans dels serveis socials i no acudis que qualsevol a serveis socials, que igual pues, bueno, per ahir pues, no està de més que primer hi hagi el filtre de la renda i una volta d'ahir pues, ja vaig a serveis socials i puguem fer l'informe corresponent. Si es fa al revés, pues, pot ser s'acumula molta més feina en els serveis socials. No sé si pot ser per ahir, igual aclarir un poc la cosa. Serà més feina per serveis socials si primer presenten la renda i tenen que filtrar ells tota la situació fent informe de tots els que presenten. Per contra, si serveis socials ja la gent ho demana serveis socials primer, fan informe, ja a aquesta gent que és favorable se li demanarà la situació econòmica perquè l'acredite o l'acreditarà ja en els serveis socials i després mirarem si entren els baremos. Penso jo que és més ràpid, però bueno, si trobeu que estalvia feina, jo penso que és la inversa, perquè treure l'ordenança eixa en eixos números, evidentment, és atractiu perquè la gent presentessi les rendes. I segurament després molta gent d'eixa no tindrà un informe favorable de serveis socials, que tindrà que analitzar els serveis socials. Si prèviament el que vol obtenir la bonificació demana va a serveis socials i acredita la seva situació, que serveis socials pensa que controla la situació de tot el municipi o de la majoria de famílies del municipi, després ja se li exigirà que aporte, inclús el servei social li pot exigir que aporte el tema de la renta. Votem, si vos sembla, la inclusió de la paraula previ. L'informe previ favorable. Vots a favor d'incloure, serà necessari l'informe previ favorable de serveis socials. Vots en contra. Abstencions. Per tant, ara anem a aprovar la inclusió de l'esmena amb serà necessari l'informe previ favorable de serveis socials. Vots a favor d'incloure l'esmena en la proposta de modificació de les taxes de les escoles esportives? Queda inclosa l'esmena i ara anem a debatre la modificació de l'ordenança d'escoles esportives amb la inclusió de l'esmena proposada i consensuada per la corporació. Si algun grup, algun portaveu vol... Sí, David. Ja, no sabeu si estem argumentant unes coses o unes altres. A veure, si tal com van comentar les comissions informatives i tal com avui pues, ha recordat l'alcalde este matí quan estàvem discutint el contingut, però bueno, ja ho vam proposar nosaltres la setmana passada i veiem que en la proposta de modificació de l'ordenança hi havia dos temes que calia separar. Un que era la proposta que s'estava fent en si, que era d'igualar les ordenances de les diferents modalitats esportives, i l'altra que veiem que eren les taxes en si mateixa, que trobaven que s'havien d'introduir doncs, una certa progressivitat o unes certes bonificacions segons les condicions socials i econòmiques de cada família. En aquest sentit, doncs, bueno, agraïm molt la proposta que ha fet el grup municipal socialista, evidentment estem, per el que deia, completament d'acord, i per això votarem a favor. L'únic que doncs, bueno, se'ns han plantejat uns dubtes al llarg d'avui, que un poc doncs, han sigut els que hem manifestat ara, veiem que les xifres doncs, igual s'havien doncs, agafat d'una manera un poc generalista i que desconeixíem la situació a nivell municipal, si això afectava moltes famílies, si afectava poques, si potser aquestes famílies necessitaven més bonificació. Però bueno, de tota manera pensem que és un bon punt de partida i que si de cas doncs, bueno, ja més endavant ja farem algun retoc si ho creguem convenient. Per això doncs, bueno, votarem a favor. Moltes gràcies. Guillermo. Dir-li al portador de la CUP que coincidim amb ell que sí que pensem que és un bon punt de partida. Evidentment, d'ací un any veurem que possiblement aquesta esmena ha tingut alguns defectes o coses que no han pogut cobrir. Quan hem presentat l'esmena, l'objectiu pues, era afavorir pues, a les famílies més desafavorides. Evidentment, pensem que l'impacte econòmic a l'hora de
que pugui tindre de cara a l'Ajuntament. Aquesta bonificació pensem que no va ser molt elevat. Si fos molt elevat, tindríem ja que preocupar-nos de la situació econòmica de les famílies de Pedreguer. Respecte a la modificació de taxes, doncs, evidentment estem d'acord. Les taxes per les escoles esportives penso que són uns costos prou assequibles per a tots els ciutadans, per a la majoria de ciutadans, per tant, evidentment, anem a votar a favor. Moltes gràcies. Andrés? No. Vai. Sí, bona nit. Simplement comentar que bé, des de Compromís anem a votar a favor d'aquest punt. També ens hem mostrat a favor de la proposta del grup socialista d'esmena que hem debatut fa un moment, perquè pensem que va en una bona línia, la d'intentar ajudar a les famílies que tenen més dificultats econòmiques. Tot i això, volem dir que no és que fins ara no s'hagués tingut en compte a totes les famílies, perquè fins ara les famílies que ho sol·licitaven per mitjà de serveis socials municipals comptaven ja en l'exempció de la taxa o en la bonificació de la taxa. Per tant, pensem que d'aquesta manera es posa sobre el paper una cosa que fins ara s'havia estat fent i per tant per això votarem a favor. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la modificació de l'ordenança de prestació, ordenança d'escoles esportives. Per tant, queda aprovada per unanimitat. El punt número 6 és la modificació de l'ordenança de prestació de serveis en el cementeri. La Comissió d'Hisenda del 23 de juny, amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, acordarà dictaminar favorablement. Si en aquest cas, vista la instància presentada per una veïna, considerant que en l'ordenança vigent tots els panteons tenien una quota de manteniment de 122,38 €, sense importar la superfície que ocupava el mateix, es proposa fixar la taxa per ocupació proporcional a la d'un nínxol. Cada nínxol ocupa 0,70 m². 2,80 de llargària per 1 metre d'ample, dividit per 4 altures. Per tant, l'ocupació d'un metre quadrat seria de 10,20 €, per la qual cosa es proposa l'adopció dels següents acords. Aprovar la modificació de l'ordenança reguladora de taxa per prestació de serveis en el cementeri municipal i altres serveis fúnebres de caràcter local en els següents termes. Deixar el preu del nínxol o columbari en 7,15 i el panteó seria el canvi per cada metre quadrat de superfície ocupada 10,20. Per tant, en l'annex tenen, segons la superfície del panteó, la quota tributària que hauria de pagar l'any, que al final és una quantitat semblant o igual a la que estava recaptant-se ara seria de manera més equitativa. Si algun portaveu vol fer algun comentari. No, sí, molt breument, perquè l'argumentació és un poc la mateixa que en el punt anterior. Bueno, com aquesta proposta va en el sentit de que qui té més paga més i qui té menys paga menys, i això pues, està en línia també amb la nostra proposta política, d'ahí el nostre vot a favor. Moltes gràcies, Guillermo. Sí, el grup socialista també votarà a favor perquè pensem que repartix equitativament qui té que pagar més o qui té que pagar menys. Al igual que l'IBI paga més qui més metres quadrats té de casa, pues, qui té més metres quadrats de panteó pues, també deu pagar més. Moltes gràcies. Andrés? Sí, simplement reiterar que efectivament la proposta el que fa és equilibrar la situació en quant als impostos i taxes que es paguen per l'ús de nínxols i panteons i que efectivament els impostos i taxes deuen ser progressius i equilibrats. Per tant, entenem que la proposta és positiva i la recolzarem. Right. Passem a votació, doncs. Vots a favor de modificar l'ordenança de prestació de serveis en el cementeri? S'aprova, per tant. El punt número 7. És l'acord d'integració en la comunitat de regants i aprovació de les modificacions dels seus estatuts. La comissió informativa del 23 de juny, per unanimitat, acordà dictaminar favorablement la proposta. Si en aquest cas, com informàvem en les comissions, el que es tracta és de sol·licitar formalment la integració de l'Ajuntament de la Comunitat de Regants i acceptar les ordenances de la Comunitat de Regants amb la seva modificació aprovada el passat 19 de juny.
L'objectiu bàsic d'aquest punt és deixar de ser conjuntural el conveni que vam fer per a poder utilitzar l'aigua de regants per a abastiment, en comptes de ser per a rec, i per a ser de manera permanent per a abastiment, es requereix aquest pas. La comunitat de regants ja ha aprovat per unanimitat la modificació dels estatuts per a que l'Ajuntament pugui entrar dins de la Junta i poder utilitzar l'aigua del barranc del Pou de la Parra per a abastiment. Si algun portaveu vol... Guillermo? Andrés? Passem a votació, doncs. Vots a favor de l'acord d'integració en la comunitat de regants i aprovació de la modificació dels seus estatuts. Queda aprovat per unanimitat el punt número 8. És la sol·licitud d'inclusió al Pla Provincial de Béns i Serveis amb les obres en l'antiga Banca Comès. Es va donar compte en la comissió informativa de 23 de juny. Sí, es tracta, vista la convocatòria de la Diputació per una línia de subvencions del Pla Provincial de Cooperació de les Obres i Serveis, publicada al BOC número 100, i vista la memòria valorada de l'obra Rehabilitació Antiga Banca Comès, presentada per l'arquitecte municipal, la qual ascendeix a 446.369 euros, el ple de l'Ajuntament, per unanimitat, acorda sol·licitar la inclusió d'aquesta obra en el Pla Provincial, sol·licitar la concessió del 75%, que és el màxim que es concedeix en aquests casos, que són 334.776,75, comprometre's a comunicar l'obtenció de qualsevol subvenció procedent d'altres departaments. Així mateix, aquest Ajuntament es compromet a complir les condicions de la subvenció i destinar els béns a la finalitat concreta per la qual es sol·licita la subvenció. Ordenar al secretari de la Corporació per a donar fidel compliment de les bases i ordenar al senyor alcalde que, en nom i representació de la Corporació, efectue les declaracions exigides a l'esmentada base. Facultar a l'alcalde per a realitzar les gestions necessàries per a la bona finalitat de la present sol·licitud. Tenen també la memòria valorada, que és bastant escueta per el tema dels terminis de presentar la documentació per a la subvenció, i és el que es porta a plenari com a pas necessari per a poder demanar la subvenció. Si algun portaveu... Guillermo? Andrés? Sí, simplement comentar que en aquesta proposta de sol·licitud de subvenció de realitzar-se vindria a complir el desig de les persones que van cedir aquest edifici a l'Ajuntament, la família Comès, que ho van fer en la condició que fora per a un ús social, que fora per a ús de les persones majors de Pedreguer. Per tant, en cas de dur-se a terme aquesta obra, aniria en aquest sentit. Passem a votació. Vots a favor de sol·licitar la inclusió al Pla Provincial d'Obres i Serveis amb obres en l'antiga Banca Comès? S'aprova per unanimitat, per tant. El punt número 8. Informes d'alcaldia. Sí, en aquest cas, com i per manament de la Comissió d'Igualtat i com bé siguent habitual, malauradament, des de fa dos plenaris, com a acte d'homenatge a les dones assassinades des de l'últim plenari, passem, en el seu record, a esmentar els seus noms des del 24 d'abril, que va ser l'última mort abans del plenari d'abril. Portem 48 assassinats acumulats i des del 24 d'abril tenim a l'11 de maig Maria Candelària González d'Horta, de 50 anys, Santa Cruz de Tenerife, havia denunciat i tenia les mesures de protecció caducades. Deixa orfes dos fills menors d'edat. El dia 12 de maig, el nom i els cognoms no són coneguts, 37 anys, de Canyelles, Barcelona, havia denunciat i tenia ordre d'allunyament activa, quebrantada amb consentiment de la víctima. 29 de maig, Lucía Patrascu, de 46 anys, Puerto de Pollença, Mallorca. El 1 de juny, Jana Enache, 32 anys, Sevilla, deixa orfes a dos fills menors d'edat. El 11 de juny, Aranzazu, els cognoms no són coneguts, 40 anys, Badalona.
Després tenim assassinats que encara no són oficials però que estan en estudi. El 8 de maig, Rosario Roche Artigas, 72 anys, de Saragossa. El 16 de maig, Catherine Giselle Angulo Pérez, 23 anys, Madrid. El 4 de juny, K.A.R., 25 anys, Adeje, Santa Cruz de Tenerife, deixa òrfena una filla menor d'edat. 23 de juny, Anastasia F., 37 anys, de Sant Bartolomé de Tirajana, Gran Canària. Deixa òrfena a una filla menor d'edat. Assassinats no íntims, 25 d'abril, Marta Sequeiro València, 43 anys, del Ferrol. El 10 de juny, Cristina Iglesias Betanzos, 36 anys, Torre Pacheco. El 15 de juny, Margarita, apellidos no coneguts, 60 anys, de Vitòria. Assassinats familiars, el 21 de juny, nom i cognoms no coneguts, 31 anys, de Gironella, Barcelona. En este cas, quan es diu assassinats familiars és perquè no és amants de la parella, en este cas va ser pel seu cosí. I assassinats de dones, encara sense dades suficients, el 22 de juny va haver dos, Maritza Osorio Riverón, 46 anys, Madrid, i 22 de juny, Elisabet Consuegra Gálvez, de 31 anys, de Madrid. Servisca d'homenatge de les persones assassinades per violència masclista. En altre ordre de coses, també expressar la nostra condemna per l'atemptat d'Istanbul. Com saben, la Federació Valenciana havia convocat un minut de silenci, però amb poc temps d'antelació. Per tant, des d'ací i en nom de la corporació, pues, expressar també la condemna d'aquest atemptat. També informar dels resultats, suposo que ho sabran tots els components, resultats de les eleccions a Pedreguer el 26 de juny. No va haver cap incident d'importància. Els resultats van ser 39,41% Unidos Podemos amb 1.411 vots, 25,87% Partit Popular, 926 vots, el 19,19% Partit Socialista amb 687 i 12,88% Ciudadanos amb 461. PACMA era la cinquena força amb 28 vots, amb 0,5% de vots. Respecte a altres informacions, avui l'Espai Cultural, avui per fi des de Diputació s'han comunicat quin és l'escrit que teníem que enviar a Diputació per a poder rescindir ells el contracte amb l'antiga ECISA, que és l'empresa que ho tenia, i poder executar directament des de l'Ajuntament les obres i l'adjudicació. Doncs avui s'ha tramès això que ens havien demanat de Diputació per a poder ells rescindir el contracte i poder encara bapallar, si proposa això. No? Respecte al pavelló, que en el plenari d'abril vaig comentar que estaria, si no hi ha cap imprevist, a mitjan de mes de juny, no està acabat a mitjan de mes de juny i se suposa que per a començar temporada estarà i durant el mes de juliol es preveu que s'acabe. Els imprevistos que s'han produït és en el cas de la encomana de lo que són les millores. Les millores estan en 250-300.000 euros. Fins que no s'acceptara les millores no s'han pogut encomanar. Entonces, a l'encomanar pues, tenen un mes per acabar. Les millores són el paviment, bueno, el bàsic paviment, cistelles, els seients, el que se necessita per a jugar. L'estudi sobre la viabilitat de la municipalització dels serveis, tenen la còpia del totxet que ens han enviat des de l'empresa que tenia que fer l'estudi, pues, en breu convocarem la comissió, o en breu, conforme ho considerem, perquè és prou dens, no? I mirarem de sentar-nos i veure què passa. Finalment, demà també signarem el contracte final amb la infermera, finalment el conveni, la comissió que vam crear de portaveus, la xica que que va presentar, que vam considerar que era la més indicada, Sandra Simó, ha acceptat el contracte, ha acceptat la feina i, per tant, demà signarem el contracte. A partir d'ací, hem parlat amb Àlex Castelló, que és el que ha portat la part professional del tema, i per a sentar-se amb ella i amb nosaltres també i en les escoles per a fer el planning de cara al curs que ve. El contracte començaria l'1 de setembre, el 7 de setembre al 30 de juny. Prorrogable. Què més?
respecte a les festes que ja les tenim ahir, comentar-los que encara no hauran rebut el que és el protocol d'assistència que tots els anys es reparteix als regidors i regidores. En aquest cas n'hi haurà algun canvi, a partir de demà se'ls passarà la fulla on està explicat el tema. I en aquest cas el que s'ha fet és consensuar-se un protocol amb la comissió respecte a l'assistència tant als actes civils com als actes religiosos, i n'hi ha canvis que canvien respecte a el que és l'any passat, aquests anys. Tenen en pantalla els actes de festes on assisteix la corporació representant municipal. Es va decidir per mantenir la confessionalitat de l'Estat i conjugar-ho amb les festes que estan, els actes patrocinats per el mateix Ajuntament. Si veuen, els actes civils, per dir-ho d'una manera, queden com queden, igual que estaven els anys anteriors. El divendres 8 de juliol, pregó de festes, a les 11, ens veurem a l'Ajuntament per tal de rebre els pregoners, en aquest cas, a la comissió de festes i als quintos. El dissabte, en la presentació de festes, a les 10:30, ens reunirem a la porta de l'Ajuntament, on s'oferirà un vi d'honor als convidats d'altres localitats, comissió i pregoners, i en acabat anirem a l'Alfàs com tots els anys. El dia de Sant Bonaventura, a les 11:30, el representant municipal acudirà a la seu de la comissió per anar a la missa. O sigui, és un canvi important respecte a altres anys, perquè no s'assistirà a la porta de l'Ajuntament, perquè ara veuran en l'altre document, que és el protocol, a què refereix el representant municipal, qui és, o en aquest cas, qui representarà l'Ajuntament. En acabar les curses del Gall, això desapareixerà del protocol, perquè la comissió ha decidit que no ens convida a la picaeta, sinó que convidarà també a un representant de l'Ajuntament només. Això que anaven després a la seu de la comissió de festes a fer la picaeta. Un any es veu que és per invitació. A les 7 ens reunirem a la porta de l'Ajuntament i baixem cap a la plaça a fer la postulació del càncer. Això és igual que els altres anys. I en finalitzar es produirà l'ofrena i la processó. Després veuran en el protocol, que és l'altre document, que a aquesta processó també assistirà el representant o la representant municipal. Dia de la Mare de Déu del Carme, a les 11, el representant o la representant municipal acudirà a la seu de la comissió per assistir a la missa de la Mare de Déu del Carme a la residència. El dia de Sant Roc s'ha decidit en aquest cas que no hi ha cap representació municipal en la missa i, com sempre, es prega puntualitat. Això ha desenvolupat més o menys en el que és el protocol de festes. Pregó de festes, la comissió de festes assisteix a l'Ajuntament per des del balcó fer el pregó anunciador de les festes. Una vegada acabat el pregó es fa una fotografia de la corporació municipal, la comissió de festes i el pregoner, els pregoners. Es convida als pregoners a signar el llibre d'or i normalment es fa un detall a l'alcalde, alcaldessa i als pregoners. Això és un protocol que es va constituir, es va elaborar durant la legislatura anterior, doncs això ho té fina i és el que va per a informar tant a les comissions com a altres. Presentació de festes. La setmana d'abans de festes, posar-se en contacte amb l'Ajuntament per a confirmar les cadires que es tenen que reservar per a la Corporació Municipal, autoritats i la resta de convidats. La nit de la presentació acudeix a la Comissió de Festes junt amb els festers a l'Ajuntament. En arribar se saluda els membres de l'Ajuntament i a les autoritats. L'Ajuntament ofereix un vi d'honor. Abans d'eixir, comprovar que estan tots els membres de la Corporació per si algú s'ha perdut. Després, tots junts, arrepleguem a les festeretes, als festerets i continuem fins al pati del col·legi. Patí, posa allà. Una vegada en el recinte de la presentació s'acompanya la corporació, autoritats i la resta de convidats, com sempre. Fins que la corporació i les autoritats convidades no estiguin degudament acomodades, no comença l'acte. Dia Sant Bonaventura. Abans de la missa, la representant municipal passa per la seu de la comissió per eixir amb ella cap a l'església. Tots van fins a l'església donant pas a la comissió amb el representant per tal que passen primer. S'han de reservar els primers bancs de l'esquerra per a la comissió i la representant municipal, i els primers bancs a la dreta per als festers i les festeres. Acabada la missa, es puja a l'Ajuntament per a veure les carreres i l'Ajuntament estarà obert per a les festeres que puguin pujar. Després, com és tradicional, això també sobraria, segons les últimes instruccions de la comissió, ofereix una picaeta als festers, pares, corporació municipal, autoritats, no, perquè només va un representant
Així com tots a la comissió. A la vesprada, abans de la postulació, es passa per l'Ajuntament a buscar la Corporació Municipal i les autoritats. Es postula segons l'ordre de les taules. La comissió, festers, festeretes i resta de veïns fan l'ofrena. Abans d'això, s'ha eliminat. Abans de la processó, la comissió es fa arribar els cidis a la Corporació Municipal i a les autoritats que ho vulguin. Per què s'ha eliminat? Perquè no van. Cadascú ocupa el seu lloc per a la processó, el representant municipal va amb la comissió davant del sant. Tanca la processó del retorn i la banda. Què ha passat? Mare de Déu del Carme. En aquest cas, ho organitza la Junta del Patronato. Abans de la missa, el representant municipal acudeix a la seu de la comissió. Tots baixen fins a la residència de la Mare de Déu del Carme i es dona pas als representants de la comissió i de l'Ajuntament perquè entren primer. No se reserven les primeres cadires de l'esquerra perquè no n'hi ha esquerra allí, per a la Corporació Municipal perquè va només el... Després de la missa, la residència va ser una piqueta. Dia de Sant Roc, com s'ha acordat no haver representat municipal, doncs a la comissió pues, anirà des de la seva seu, la comissió de festers i les festers, de la seva seu a missa. Destacar, perquè suposa que això crearà cierto revuelo, me temo, que no es prohibeix l'assistència a ningú ni a ninguna als actes tan civils com religiosos. Només este matís. Demà ja els dic, els passaran el protocol en net i que ha estat consensuat, ja els dic, entre equip de govern i comissió. I que la intenció seria que això, perquè no depenga d'un equip de govern o depenga d'una comissió cada any, se debatisca o se proposa després de festes en un plenari, ho portem a plenari, en la línia d'aquella moció que es va presentar per part del grup socialista, afegint les esmenes que considerem necessàries per a poder-ho regular d'una manera. I trobo que d'informes no n'hi ha més. El punt número 10. És mocions, precs i preguntes. Alguna moció? Algun prec? Alguna pregunta? Sí. Bona nit. Bona nit. Va, tinc una pregunta pels regidors, Blai Cervera, sobre que passat mes de març ens sol·licita per registre la informació que disposa l'Ajuntament sobre la xarxa de fibra òptica que hi ha instal·lada, però no sé si és que no es disposa informació, ui, no hi ha documentació de l'Ajuntament o alguna cosa. Ho consultarem i es passarem la informació quan siga, pensant que ja la tenien, perquè pensant que l'havien demanat directament als tècnics i que els l'havien facilitat, però ho mirarem i es la facilitarem el més prompte que puguem. Gràcies. Una pregunta més? Sí. Sí, arran de les modificacions que acaba de plantejar el senyor Ferrús, vostè diu que han consensuat això en la comissió, o sigui, segons la comissió la que ha proposat discriminar els actes en funció de si són civils o religiosos, o segons l'Ajuntament la que ha fet la proposta a la comissió, perquè clar, tampoc s'entén massa bé que siga la comissió la que tingui que marcar la pauta dels actes tradicionals. La pregunta, segut l'equip de govern el que ha discriminat els actes als que deu acudir i els que no, perquè clar, no s'acudeix, vostè diu que cadascú pot acudir els actes, però en el protocol s'apareix que estan convocats tots els membres de corporació els actes civils, per contra no es convoca a la corporació els actes religiosos. Aquesta és la gran diferència. És la comissió la que proposa això i l'equip de govern ho ha acceptat? Home, la proposta no ha sigut una proposta de discriminació, ha sigut una proposta de regulació del protocol i la proposta ha sigut a proposta de l'equip de govern. L'equip de govern i se'ls va parlar amb la comissió i la comissió va acceptar de bon grat aquesta proposta. Encara que n'hi ha coses que, per exemple, de la picaeta no és de l'equip de govern, n'hi ha coses consensuades. Perquè l'equip de govern va proposar anar a la picaeta, no? A la picaeta, no. L'equip de govern va proposar anar a la picada el dia de Sant Bonaventura? No. No?
En cuanto al tema este, no creo que hubiera sigut més adequat en lloc de unilateralment l'equip de govern decidir-ho haver aprovat així la moció o haver aprovat el protocol este, perquè clar, no tenim cap protocol aprovat. La legislatura passada va fer un intent de fer un protocol que ara d'un plomasso s'ha intentat carregar. No creu que hauria sigut més adequat deixar llibertat a cada un per acudir als actes com es feia tradicionalment, perquè clar, no és que s'elimini com feia la proposta del PSOE de que l'Ajuntament no acudiria en un acte religiós, que allò era ja pues, eliminar d'un plomasso, sinó que continuarà neguent representant l'Ajuntament, però no hauria sigut més convenient que ho havien consensuat així entre tots el fet eixe que no l'equip de govern directament sense parlar-ho amb la resta de corporació? La veritat és que el protocol que s'ha encarregat d'un plomasso no va passar tampoc per plenari, era un protocol també de consum intern que està passat. I ja canviar, fa 4 anys ja es canviava perquè quasi s'encapçalava la... Ahir vaig. No, però això el 2000, l'anterior, eh? S'encapçalava el protocol que se repartia a tots els regidors i regidores, ahir sí que s'obligava, entre cometes, a la gent a participar en actes. Ara li expliqué. Espera que acabi l'explicació. Els actes en què tradicionalment... No, això ho va incloure, ho va canviar la persona que està ara president d'aquest ajuntament, el 2011, ahir posava actes de festes on la corporació assisteix. I posava tant civils com... com religiosos. I el 2011 ja es va canviar ahir l'encapçalament i es va posar actes de festes on tradicionalment la corporació assisteix. Per ahir ja discriminar positivament que no estaven obligats a anar als jocs. De manera que aquest protocol, com li dic, són els actes que regidors i regidores o la corporació municipal acudeix. I no és un protocol que estigui estipular ni aprovar. Per això he dit que el que és convenient és que aquest protocol o aquesta actuació se consensue en un plenari de manera ja regular per evitar aquestes situacions que estem ara. Per això els dic que si no... I el de consensuar-ho amb tota la corporació, això vindria o vindrà quan se debatisca en un plenari. Però mentrestant, com que això el que es convida és per part de l'Ajuntament o per part de la Comissió, doncs es fa així. Con lo cual podem dir que és una imposició de l'equip de govern. No és cap imposició. Bé, si no hi ha hagut un consens previ en la resta de corporació, estan vostès discriminant a on pot anar un o on no pot anar a invitació de l'Ajuntament. Ah, vale. A invitació de l'Ajuntament, clar. Convidats, estan convidats tots a tots els actes. Doncs pareix que no, eh? Sí. Mira, la processó es pot anar perfectament. Sí, home. No, presidir-la no. No, presidir-la no, volem presidir-la. Que acabant, tampoc. Tampoc. Molt bé. Alberto o David? Jo. Primer jo. Va, és una pregunta per a la regidoria de serveis socials. Serveis socials? No, mentira, clar. Per a Vicky, perdó. A veure. Les càmeres que s'han instal·lat als punts verds, o es van instal·lar als punts verds, estan ja connectades a la xarxa? No estan connectades. I la veritat és que és culpa meva. Entre altres coses perquè l'últim informe que em passa a l'empresa diu que no té obligació de pagar la connexió. I jo penso que sí que té obligació de pagar la connexió perquè quan s'estan en unes càmeres suposa que l'instal·lació també. Entonces estem en un... En un toma i deja a veure què és el que fem. Jo voldria obligar-los d'alguna manera a que ho instal·len ells, a que paguin l'instal·lació. Però això no s'han fet. David. Bé, en primer lloc donar l'enhorabona pels canvis de protocol a la comissió. Sembla, pel que en sentiu avui, el que van sentir a les comissions informatives, que hi ha regidors que es moren de ganes per anar a picaetes i per tindre llibres de festes per la cara quan ja els tenim pel fet de ser veïns de Pedreguer. Però bé, dit això, la pregunta a l'equip de govern. Bé, hi ha diferents propostes que van fer en el seu moment, que es van aprovar pel plenari i que no sabem en quin estat es troben. Una d'elles és el Consell Social Municipal, que es va aprovar fa 7 mesos, i l'altra la comissió per fer l'estudi dels valors cadastrals. La pregunta és si això pensa executar-se i quan. També primer dels cadastrals.
Sí, de fet, cada, periòdicament des de fa 2 o 3 setmanes estic insistint-li a la persona que està demanant els pressupostos per a fer els 50 mostreig de vivendes del poble que quan es presenten els pressupostos. Això està en marxa va lento, però està en marxa. Insistirem en que ens presenten els pressupostos per a veure quina casa ens fa el mostreig. I això està en marxa. Sí, però fa el Consell Social el que es va acordar, no sé si no recordo si era en l'últim ple que es va tractar la qüestió o en l'última comissió, era que estàvem a l'espera de que es presentaren i entre tots elaborar una proposta, es prendaren propostes d'estatuts per a començar a treballar en aquesta proposta. Per tant, estem en això. Vull dir, en el moment que tinguem alguna proposta d'estatuts i que se'ns presenti alguna proposta d'estatuts, podem començar a treballar-la i a posar-la en marxa. Una pregunta més. Bueno, és simplement fer un plantejament arran de lo que ha dit el regidor de la CUP de les càmeres de seguretat dels punts verds. Fins que es solucioni el tema, penso que seria interessant que posaran per almenys el cartelet de càmeres de seguretat perquè fos un poc dissuasori, perquè n'hi ha voltes que els punts verds fan pena del poc civisme de la gent. Igual, mentre es soluciona, simplement posar els cartelets que està gravant-se pugui ser un poc dissuasori. Sí, la regidora de Turisme, a veure, com que aquests regidors no volen tindre llibre de festes per la cara, com diu per part de la CUP, que és molt incisiu en aquest aspecte, sí que ens agradaria que li comentara a la Comissió de Festes que si les festes volen promocionar i volen que vingui gent així i que genere moviment econòmic, ens agradaria que ens facilitar els 4 llibres que nosaltres enviem fora de Pedreguer, que no ens les quedem per la cara, senyor Prats, i de fet les empreses que es promocionen ahir també tenen una difusió arran nosaltres en el municipi, perquè aquests llibres que diu el senyor Prats que ens donen per la cara, després apareixen, els que s'obren, apareixen en el magasem i es tiren en els contenedors. Per tant, no ens agradaria que donara ningú llibre per la cara, sinó per a difondre les festes de Pedreguer i també publicitar a les empreses que paguen aquest llibre. Bé, simplement que es tindrà en compte i a més també dir que el programa de festes es pujarà també tant a la pàgina de Facebook de Pedreguer Turisme com als altres xarxes socials. Hem intentat també difusar, o sigui, difondre un poquet així també per els mitjans socials. David. Sí, per al·lusions, simplement que com ja veig que hi ha tantes ganes de fer promoció de festes que ens sembla molt bé, li proposem al senyor portaveu del PP que col·labori en la regidoria de festes a l'hora de fer la promoció de les festes del poble. M'agradaria que la regidora em diguera en quina manera de col·laborar al portaveu del PP en les festes del poble. Molt bé. No ens n'haurem negat mai a col·laborar en les festes de Pedreguer. Inclús moltes volem participar en les festes, cosa que no me'l deixen. Una pregunta més. Un prec. Públic, abans d'alçar la sessió, el membre del públic vol fer alguna pregunta? Alcem la sessió, doncs. Moltes gràcies. Bones festes. Que siguen felices.